Són les 5:49, a punt d'entrar en l'hora de l'orxata. Es tracta que avui, de 6 a 7 de la vesprada, tots beguem horxata allà on estem. Fins i tot s'ha difós la convocatòria per internet. A la plaça de la Mare de Déu de València se n'oferirà una degustació gratuïta. Sònia ha estat en els preparatius. L'orxata és avui la protagonista de l'Hora H, una refrescant iniciativa que busca promoure el consum de la que molts considerem que és la beguda de l'estiu. Cristóbal, com van els preparatius d'esta gran festa? Així estem preparant tots aquests pots per a esta vesprada, per a que no falti horxata. I dins n'estem preparant més. Vols veureu? Anem allà. Com se prepara l'orxata? En primer lloc, tenim així a remulla durant 8 hores la xufa de València sempre, i després el que fem és llevar-la en esta llevadora industrial per a llevar tots els residus que puga dur i que quede pràcticament neta per a fabricar l'horxata. I a continuació? A continuació la pugem per el cim fin i la triturem. Xuntem aigua i després el que fem és prensar-la, i ja extraem un líquid que és paregut a l'horxata, només falta añadir el sucre. I ja està acabada. I ja està acabada. L'Hora H és una iniciativa del Consell Regulador de la Denominació d'Origen Xufa de València. Germà, en què consisteix esta proposta? Pues és una degustació global d'horxata de xufa de València i el que proposem és que la gent, avui dia 2 de juliol, de 6 a 7 de la vesprada, allà on estiga, que pare un momentet i es prenga un bon got d'horxata de xufa de València. Estem veient els preparatius del que és l'acte central, que es celebra en la plaça de la Mare de Déu esta vesprada. Sí, allí tots els ciutadans i ciutadanes que vulguin acostar-se podran degustar gratuïtament un bon got d'horxata de xufa de València. Quants litres s'estan preparant? Pues per a aquest acte en concret, al voltant de 500 litres són els que tenim preparats. I estos dipòsits? Estos dipòsits serveixen per a refredar i mantenir l'horxata en el seu punt òptim. Quina és la temperatura a la que ha d'estar? Deu d'estar per baix de 2 graus. Però hem de dir que l'Hora H no se redueix només a l'acte de la plaça de la Mare de Déu, no? No, diguem que hi ha moltes horxateries i centres comercials que s'han volgut sumar a aquesta iniciativa i faran promocions en motiu de l'Hora H, donant degustacions gratuïtes, o vals de 2 per 1, o, acompanyant bolleria a l'horxata. La xufa de València. Per supost, en denominació d'origen València sempre. Per què? Pues per la qualitat de l'horxata que fem després. En la xufa de València té les proteïnes, les grasses, els almidons que té, són el que garanteix que sigui després un producte de molta qualitat. Per què és tan recomanable beure horxata? Pues perquè l'horxata és refrescant i saludable a la vegada. Aporta zinc, aporta ferro, és recomanable pels hipertensos, no produeix colesterol, moltes més coses. I que està boníssima. Està boníssima, per supost. Com pot saber la gent i ses ofertes? Quines són i on són? Doncs mira, ho té molt senzill. Pot visitar la nostra web, www.xufadevalència.org, i allí trobarà un banner central que és de l'Hora H i allí venen totes les promocions que es realitzen. Internet també està tenint un paper important. De fet, nosaltres tenim una pàgina en Facebook on s'han sumat més de 1.200 o 1.300 persones en molt poc de temps que aposten i que van a aprendre durant aquesta Hora H la seva bona horxata de xufa de València. Bé, amics, només em queda convidar-los a que sumen a esta iniciativa i es prenguen una horxata a l'Hora H, de 6 a 7 de la vesprada, o a les 8, o a les 9, o a les 10, perquè l'horxata està boníssima a qualsevol hora.